Bona tarda. Avui dimecres s'espera que sigui un dia de rècords de temperatura. Tenim present que estem al mes de maig. La calor ve acompanyada de més humitat i d'un augment de núvols prims. La culpa la té una massa d'aire càlid procedent de l'Àfrica. Davant d'aquesta situació d'alerta de risc per calor, s'ha activat el nivell 2 de protecció d'incendis al parc de Sant Llorenç del Munt i l'UBAC. Ampliem detalls després de conèixer el més destacat d'aquesta jornada. Ho fem, com sempre, en el següent sumari. La Fundació Mina d'Aigües lliura 6 tones d'aliments al rebost. Es tracta bàsicament d'oli, cacau en pols i conserves de tonyina, atenent a les necessitats demandades. La recepció oficial marca l'inici de 5 dies de golf espanyol al Club El Prat. El torneig destaca pel seu prestigi internacional, que projectarà el món, el club i la ciutat amb importants beneficis associats. Tres de cada quatre visitants a la Fira Modernista són terrassencs. Les dades surten d'una enquesta que l'Ajuntament va encarregar l'UNCET, segons la qual el 96,5% dels enquestats promet tornar en una propera edició. El Servei de Protecció Civil del Departament d'Interior ha emès un avís de situació de risc per calor. Per avui es preveu un episodi de temperatura màxima extrema a les comarques de Lleida i la Ribera d'Ebre i també per demà dijous, amb l'entrada de vent de ponent, es veuran afectades les comarques del litoral i prelitoral de Barcelona, Tarragona i Terres de l'Ebre. Per aquest motiu també s'ha activat el nivell 2 de protecció d'incendis al parc de Sant Llorenç del Munt i l'UBAC a causa de les altes temperatures i la baixa humitat. D'acord amb el que disposa el protocol a nivell 2 del Pla Alfa de Vigilància i Prevenció d'Incendis Forestals, les tasques bàsiques són de control de columnes de fum en terrenys forestals i en terrenys no forestals a menys de 500 metres de zones arbrades. També ho són la identificació i el control de llocs d'especial risc i la circulació de vehicles per zones forestals predeterminades, a més de la posada en servei de punts de guaita estratègics i control d'abocadors. Canviem de tema. La Fundació Mina d'Aigües de Terrassa ha lliurat aquest dimecres 9.000 quilos d'aliments al magatzem del Rebost, al Centre de Distribució Social d'Aliments de Terrassa. Aquest lliurament està valorat en uns 14.000 euros. Es tracta bàsicament d'oli, cacau en pols i conserves de tonyina, atenent a les necessitats expressades pels responsables del Rebost. Marià Galí, president del patronat de la Fundació Mina d'Aigües de Terrassa, ha estat l'encarregat de fer l'entrega dels productes. El Rebost és un projecte gestionat per la Creu Roja i impulsat per diverses entitats socials. L'Ajuntament hi dona suport i col·laboren diverses empreses i fundacions terrassenques. I aquest dimarts a la tarda s'han lliurat els dos guardons de la 21a edició del Premi d'Infermeria Mútua de Terrassa, que enguany s'ha organitzat sota el lema Parlem de valors, parlem de persones. El primer premi s'ha atorgat al treball diagnòstic diferencial en la classificació de les úlceres per pressió i lesions per humitat mitjançant l'ús de fotografies. Els autors són Josefa Valls, Mercedes del Cotillo, Maria Pujol, Rosa Rival i Imma Sandalines, de l'Hospital Universitari Mútua de Terrassa. El segon premi ha estat pel treball Anàlisi mesures de prevenció d'errors de medicació per via epidural o amb morfina intravenosa amb sistemes d'infusió electrònics. El treball ha estat realitzat per Neus Pàrrega, Genoveva Abril, Lola Félez, Juan Manuel Fernández, Dita Navarro i Anna Parra, de l'Hospital Mútua de Terrassa. El doctor Esteve Picola, director general de Mútua Terrassa, ha presidit l'acte de lliurament dels guardons. I és moment ja per conèixer el més destacat, el que ha donat de si a les últimes hores la campanya electoral de cara a les eleccions municipals del diumenge 24 de maig a la nostra ciutat. Avui, sisena jornada.
En 36 anys de govern socialista, Terrassa ha experimentat un canvi radical en la seva fesomia i qualitat urbana. Ara, però, diu el PSC, cal fer un urbanisme posant a les persones a l'epicentre de la gestió. Per aquest motiu, entre els nous compromisos, figura la constitució d'una taula per debatre els interessos col·lectius en matèria d'infraestructures. Així, la ciutadania podrà decidir sobre temes com la B40, l'ampliació de la C58, el peatge de les Fonts o les zones tarifàries. Crear una taula oberta, una taula transparent i permanent que permeti la participació en aquest debat i preservar els interessos col·lectius per damunt dels d'una o una altra part. Això vol dir que hem d'assegurar en aquests temes estratègics, en aquests temes vinculats a les reivindicacions que fem al govern de la Generalitat, també el consens de totes les forces polítiques i també dels agents socials i econòmics de la nostra ciutat. El candidat socialista ha presentat el programa d'urbanisme i model de ciutat a la Rambleta. Ja que la Generalitat no inverteix en la nova rotonda i en la nova estació dels ferrocarrils, des del govern municipal, diu Ballart, al llarg dels propers 4 anys, es pensa dignificar aquest espai amb un disseny nou de voreres, carrils, estacionament i zones verdes. Altres compromisos són la revisió del Pla d'Ordenació Urbanística Municipal per adaptar-lo a les previsions de creixement actual, defensar l'anella verda, fer una ciutat accessible per a tothom i mobilitzar el parc d'habitatges buits en mans de bancs immobiliàries. Ballart recorda que hi ha 4.000 pisos desocupats d'aquestes característiques i que Terrassa va ser el primer ajuntament de tot l'Estat que va obrir expedients sancionadors a les entitats financeres. De moment se n'han obert 1.000, s'han expedit 100 multes i 189 pisos s'han traspassat a la bossa de lloguer social municipal. Quasi 1.000 dies d'alcalde. Aquest és el títol d'un llibre balanç de la feina feta fins ara a la ciutat per l'actual alcalde de Terrassa i alcaldable pel Partit dels Socialistes, Jordi Ballart. Aquest dimarts la llibreria Bacus ha acollit l'acte de presentació que en principi estava previst per Sant Jordi. Tot i que el llibre es presenta en període electoral, no es considera una eina per a la campanya. No hem de pensar que aquest llibre sigui un producte per a la campanya electoral. No és un producte de partit, no és un producte per guanyar vots el dia 24 de maig. És un producte de reflexió de gairebé 1.000 dies d'alcalde, un producte de fer balanç. És un llibre personal, però alhora també és un llibre que té contingut polític, un llibre que vol ser, com molt bé ha dit en Ramon, una crònica d'aquests gairebé 1.000 dies, concretament 915 dies d'alcalde de la ciutat i que, per tant, parla de moltes coses, parla de la crisi, parla dels projectes, parla de problemes, parla d'il·lusions, parla de futur, parla de valors. Per tant, com deia, és una crònica compartida amb tots els terrassencs i terrassenques, que, de fet, i ho he de dir, són els grans protagonistes d'aquest llibre. El llibre és una selecció d'entre més de 2.000 fotografies amb un acurat recull del dia a dia de l'alcalde durant els darrers 2 anys. Un llibre que, segons l'alcalde, vol contribuir a la dignitat i humanització de la política, mostrant la persona que hi ha darrere un càrrec polític. L'edició, feta per Els Llums, costa 3 euros que es destinaran al Rebost. La formació local de Ciutadans ha estat present aquest dimecres al Mercadal de Terrassa. El seu alcaldable, Javi González, ha conversat amb la clientela del mercat per informar-los de les seves propostes electorals i del seu projecte per a la ciutat. Ciutadans, que també ha instal·lat una parada informativa a la mateixa avinguda Béjar durant tot el matí, aposta per la transparència, la lleialtat institucional, la proximitat amb la ciutadania i la regeneració democràtica. La millora de l'economia local, la gestió del territori i els drets de la ciutadania centraran la seva campanya electoral. Ciutadans confia en entrar a l'Ajuntament per primer cop en les municipals del 24 de maig i fer-ho amb 4 o 5 regidors.
Els alcaldables i representants polítics locals han debatut aquest dimarts al voltant dels principals reptes urbanístics de la ciutat per als propers 4 anys. Ho han fet convocats per la delegació del Vallès del Col·legi d'Arquitectes de Catalunya. A la taula s'han demanat respostes del que els professionals del sector consideren haurien de ser els eixos vertebradors de la política urbanística municipal. Doncs vam decidir implicar-nos i proposar una sèrie d'inquietuds que tenim els arquitectes en els nostres polítics i poder-los dir què en pensem nosaltres de com hauria d'orientar-se, des de quins temes ens interessen amb eficiència energètica, amb accessibilitat universal, amb la política municipal i supramunicipal, amb la creació de nous òrgans que puguin anar més enllà dels municipis, amb la creació d'oficines electròniques, oficines úniques d'atenció al ciutadà, etcètera, etcètera. El debat s'ha estructurat a l'entorn de 6 grans temes, entre els que hi han destacat la creació d'un únic Vallès, el futur de l'herència de grans projectes d'infraestructures inacabats o la creació d'un mapa municipal d'oportunitats, fruit dels problemes socials com els desnonaments o els pisos buits. En el debat han participat representants de PSC, CiU, Partit Popular, Terrassa en Comú, Esquerra Més, Ciutadans, la CUP i Solidaritat per la Independència. Obrim els esports parlant de golf. La recepció oficial ha marcat l'inici de 5 dies del millor golf espanyol al Club El Prat amb l'Open d'Espanya. Les autoritats han coincidit en destacar el prestigi internacional del torneig que comença oficialment aquest dijous amb la primera jornada de competició. Arrenca el Club de Golf El Prat, l'Open d'Espanya de golf, amb la recepció oficial a la Masia de Can Bonvilà. Totes les autoritats coincideixen en destacar el prestigi internacional del torneig, que posa en el punt de mira els organitzadors locals i projectarà al món el Club El Prat i la ciutat amb importants beneficis associats. El Open de España es uno de los Opens dentro del European Tour más apreciado, es el segundo más antiguo de Europa continental, por lo tanto es algo que se ve todo el mundo. Y estamos encantados esta semana de cogerlo aquí, de que seamos el centro del golf europeo estos días. Estamos apostando fuerte por la Ryder Cup y ciertamente es una apuesta que no es una apuesta en vano, sino que está meditada, porque aparte de la promoción de un magnífico deporte como es el golf, evidentemente, paralelamente tenemos una promoción turística y económica de nuestro territorio muy importante. Afrontamos juntos un reto de gran envergadura y nuestro compromiso es superarlo con éxito. Con una buena nota que contribuya a proyectar a nivel nacional e internacional la imagen del club de golf y de la ciudad de Terrassa. L'Open d'Espanya 2015 comença oficialment aquest dijous amb els primers dies de competició. Aquesta setmana la majoria de jugadors ja es troben a Terrassa per als entrenaments. En el torneig hi participaran veterans i joves, amb experiència o sense, amb grans títols a la butxaca o a la recerca d'ampliar el seu palmarès particular. Entre les figures de renom hi ha els espanyols Sergio García, Miguel Ángel Jiménez, José Manuel Olazábal o Álvaro Quirós. Acompanyats per una nodrida representació internacional, que compta amb noms importants en el circuit europeu dels últims anys, com Nicolás Colsaers, Francesco Molinari o Thomas Jorn. Una nòmina de jugadors que desperten interès per les seves trajectòries esportives més recents. L'Open d'Espanya de golf espera oferir un bon espectacle per als aficionats a aquest esport, crear noves aficions i despertar l'interès del públic en general. I ara us parlem de Corval. L'assessoria Vallparadís s'ha imposat amb claredat aquest dissabte al Vilanova en el partit disputat al pavelló de Sant Llorenç. Els de Miguel Ángel Tobaruela s'han endut la victòria amb un 27-18 en el marcador. L'equip agarenc ha sumat així un nou resultat positiu en la que ha estat la penúltima jornada de Lliga. L'assessoria Vallparadís es manté líder amb 22 punts, seguit del Castellbisbal i el Barcelona empatats a 16 punts. Aquest diumenge es disputa una nova edició de la cursa California Sports de Terrassa. La prova consta de 5 quilòmetres i ja s'ha consolidat a la ciutat entre els cada cop més nombrosos aficionats al running. El circuit és el mateix que l'any passat. La tercera cursa California Sports de Terrassa de 5 quilòmetres ja compta amb 400 inscrits, tot i que l'organització espera apropar-se als 700 corredors quan es doni la sortida de la prova el proper diumenge a les 11 del matí.
Abans, els més petits correran la cursa infantil amb una distància menor. El circuit serà el mateix que l'any passat, amb sortida i arribada davant de l'establiment California Sports al carrer Tren de Baix. Els corredors hauran d'afrontar 2,5 quilòmetres de pujada i la mateixa distància de baixada, amb la Rambla d'Égara com a eix vertebrador de la prova. Es un circuito que gusta en cuanto a recorrido, es por quien es aquí de Tarrasa, pues correr por el centro de la ciudad pues es muy atractivo, pero a nivel atlético pues también hay que reconocer que es exigente, o sea, es un circuito que hay que correr con cabeza, son 2,5 kilómetros de... no es una subida muy pronunciada, pero es constante. Malgrat la seva curta vida, la cursa s'ha consolidat a la ciutat entre els cada cop més nombrosos aficionats al running. El guanyador de l'any passat va ser Omar Oufif, de la Joventut Atlètica Sabadell, amb un temps de 14 minuts i 48 segons. I la millor dona va ser Míriam Ortiz, de l'Agrupació Atlètica Catalunya, amb 17 minuts i 17 segons. Un de cada quatre visitants a la passada Fira Modernista eren de fora de Terrassa. Així ho mostra una enquesta de l'Escola de Negocis a UNCET. El mateix sondeig també mostra la valoració mitjana de la fira per part dels visitants. Aquesta és d'un 8,4 sobre 10. El patrimoni industrial i modernista ha estat vist per 42.000 persones en només 3 dies. 3 de cada 4 visitants a la Fira Modernista són terrassencs, un 22% venen de la resta de la comarca, un 3% del barcelonès i un 1% de la resta de Catalunya i de fora. Les dades surten d'una enquesta a 800 persones que l'Ajuntament va encarregar a l'UNCET i, segons la qual, el 96,5% dels enquestats promet tornar a la fira en una propera edició. La valoració mitjana és d'un 8,4, entre 1 i 3 dècimes més que en les dues anteriors edicions. És gairebé impossible saber el nombre de visitants que han passat per la Terrassa de fa 100 anys. Un bon indicador, però, poden ser les dades dels comptadors que l'Associació Comerç Terrassa Centre va col·locar en dos dels punts de més trànsit de vianants del centre. El carrer del Peix va registrar el pas de 21.000 persones i la Font Vella 17.000. Aquestes dades, però, no són reals, perquè una mateixa persona pot haver passat pel mateix punt diversos cops durant la fira. El patrimoni industrial i modernista ha registrat 42.000 persones entre els 3 dies, un 42% més del que és habitual. Són gairebé 20.000 persones al Museu de la Ciència, 19.900 a la Masia Freixa i 9.200 a la Casa Alegre. 7.400 persones han accedit a la informació de la Fira Modernista a través del web visitaterrassa.cat i gairebé 2.900 usuaris s'han descarregat l'aplicació de la Fira per a tauletes i mòbils. La Fira Modernista ha consolidat els espais de les anteriors edicions, però s'han incorporat el Camí Fondo i la plaça Salvador Espriu. La fira ha coincidit amb la 28a Trobada Nacional de Puntaires, que enguany ha acollit Terrassa al Parc dels Catalans. Aquest dimarts hem de lamentar la mort als 68 anys de Josep Maria Permanyer, artista terrassenc molt vinculat a la Societat Coral Joventut Terrassenca, més coneguda com a Coro Vell. Permanyer va crear el 1999 una secció de pintura oberta a la participació de tothom que volgués ser artista. Sota el nom de Taller d'Artistes Reunits, estava dirigida pel mateix Josep Maria Permanyer, de qui els alumnes asseguraven que era una persona que sabia transmetre entusiasme als seus deixebles. Cada any el Coro Vell exposava les obres realitzades pels participants en el taller que dirigia Josep Maria Permanyer. La cerimònia fúnebre de l'enterrament tindrà lloc demà dijous a les 10 del matí al cementiri municipal. El Centre Cultural Terrassa va proposar el passat diumenge i en el marc de la Fira Modernista Tripula, una aventura de la mà dels germans Montgolfier, els quals, dins d'un vell globus aerostàtic, han traslladat el públic en un viatge peculiar i ple de sorpreses. La història arrenca l'any 1783, a finals del segle XVIII, quan Joseph i Étienne Montgolfier inventen el globus aerostàtic. Ara, més de 120 anys després, de dos dels seus descendents conviden el públic a volar en un viatge màgic per terres i mons imaginaris. L'espectacle es desenvolupa dins de la tela d'un antic globus i el públic ha pogut gaudir del moment endinsant-se a l'interior de la nau. Tripula es va presentar a la temporada alta de Salt el desembre de 2013 i des de llavors ha fet gira arreu de Catalunya. I del Centre Cultural a la Nova Jaescava, on diumenge va acollir el so underground i tecno-pop del grup navarrès El Columpio Asesino. La formació, nascuda a Pamplona el 1999, sempre ha fet les coses a la seva manera i s'ha construït
una entitat impermeable que ha crescut aliena a tendències i modes. Diamantes els va situar en el lloc més alt de l'Indi el 2011, tant a l'Estat com a Llatinoamèrica. A Terrassa han presentat el seu darrer treball, Ballenes muertes en San Sebastián, un disc inspirat en la decadència de l'època actual. Temes amb un so del underground novaiorquès de finals dels 70, del crowd i dels tocs més industrials que sempre han acompanyat a la banda. Amb ells ens acomiadem. Més notícies, ja ho saben, a Canal Terrassa, a la Ràdio Municipal i també a terrassadigital.cat. Bona tarda. No me digas que no sabes con quién.